Bona tarda. Aquest dijous, darrer dia de mes, es farà l'últim ple ordinari del present mandat de l'Ajuntament de Terrassa. Serà una sessió pràcticament de tràmit en la que no es debatrà cap proposta de resolució. Així ho han acordat les diferents formacions polítiques, tenim present el context de precampanya actual de cara a les eleccions municipals del 24 de maig. Ampliem detalls de tot plegat, serà després de conèixer el més destacat d'aquest dilluns, ho fem en el següent sumari. Els terrassencs que vagin a votar el proper 24 de maig podran escollir entre 12 formacions polítiques. Són 5 opcions menys que les darreres eleccions municipals celebrades el 2011. El Terrassa guanya el Palamós per 2 a 1 i torna a somiar amb el play-off. Els de David Pirri són cinquens, amb els mateixos 55 punts que el quart classificat, el Prat, el proper rival dels agarencs. èxit de participació i públic del Carmina Burana al teatre principal. El cor, format per més de 200 cantaires de diferents edats, nivells i ciutats, ha fet tres sessions aquest cap de setmana. Dijous se celebrarà el ple ordinari del mes d'abril, el darrer del present mandat. Serà una sessió en la que no es debatrà cap proposta de resolució. Així ho han decidit aquest matí les diferents formacions polítiques reunides en Junta de Portaveus. Aquest dijous se celebrarà el darrer ple ordinari del mandat. Serà una sessió en la que no es debatrà cap proposta de resolució. Així ho han acordat les diferents formacions polítiques reunides en Junta de Portaveus, tenint en compte el context de precampanya actual de cara a les eleccions municipals del 24 de maig. L'ordre del dia inclourà una modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per a una actuació de reactivació del polígon industrial de Can Guitart. També està prevista l'aprovació de dos suplements de crèdit. D'una banda, una aportació d'un milió d'euros al servei d'autobusos. Aquest és l'estalvi que el pressupost contemplava amb el canvi de gestió de TMS a l'empresa Moventis, que finalment no s'ha produït. De l'altre es destinaran diversos romanents al capítol d'inversions. D'altra banda, el ple ha d'aprovar les ajudes a projectes solidaris i de cooperació internacional d'aquest any. Un total de 22 projectes es repartiran 400.000 euros provenents de l'1% dels ingressos propis que l'Ajuntament destina a solidaritat. Finalment, hi haurà dos acords de Junta de Portaveus, un per l'adhesió al Dia d'Europa, que es commemora el proper 9 de maig, i un altre de suport a les víctimes del terratrèmol del Nepal. Sobre aquest tema, el Consell Municipal de Solidaritat estudia enviar una partida d'emergència al país. Canviem de tema. Aquest diumenge s'ha posat en funcionament una nova zona de lleure a les fonts. Diferents activitats culturals, esportives i socials han acompanyat una jornada que ha servit per beneir la nova font de la Patanca, càrrec del mossèn Carles Matilla. Està situada al carrer de Caterina Albert. Al barri de les Fonts ha posat en funcionament una nova zona de lleure motiu dels actes de celebració de la Diada de Sant Jordi. Diferents activitats culturals, esportives i socials han acompanyat una jornada que ha servit per beneir la nova font de la Patanca, a càrrec del mossèn Carles Matilla. La zona de lleure està situada al carrer de Caterina Albert, just darrere del casal cívic, i suposa fer realitat una reivindicació històrica del barri. És un espai que la gent ho agraeix molt. Eh? Portem molts anys reclamant un punt de trobada a les fonts on ens puguem trobar tots. Tenim el centre social aquí, que fa de casal però estava molt tancat. Hem obert la porta, hem aprofitat, o s'ha aprofitat al màxim aquest espai, encara queda coses per fer, però ja hem fet un pas de gegant. Ara se nota cada tarda i cada dia festiu, cap de setmana, que està ple de gent jugant i participant. Entre les noves demandes, una pista de futbol i de bàsquet al solar del costat. L'acte ha estat organitzat per l'Associació de Propietaris i Veïns de les Fonts amb col·laboració de la Colla Gegantera del Barri, la Unió Deportiva Les Fonts, la Llar de la Gent Gran i els ajuntaments de Terrassa i Sant Quirze del Vallès. I marxem cap a un altre punt de la ciutat. El centre cívic president Macià ha acollit aquest dissabte a la tarda una assemblea extraordinària de l'Associació de Veïns de Sant Pere Nord, oberta als socis i a tothom qui volgués participar. La reunió ha servit per explicar a la cinquantena de veïns assistents els canvis que l'associació ha sofert a les darreres setmanes com a conseqüència de la marxa del que encara és president Emiliano Martínez. Martínez ha de deixar el càrrec al presentar-se com a candidat a les pròximes eleccions municipals. L'Assemblea ha abordat les diferents propostes per millorar el barri i també per animar els veïns que s'apuntin a l'associació veïnal. De fet, l'entitat ha obert una campanya de renovació per captar nous eh, veïns que puguin participar amb les seves idees en aquesta associació veïnal de Sant Pere Nord. La Junta de Govern Local de l'Ajuntament de Terrassa ha aprovat aquest matí en sessió extraordinària els resultats del sorteig de les meses electorals per a les eleccions municipals. Aquest passat dissabte es va fer el sorteig que determina la composició dels membres de les 233 meses electorals que es constituiran per a les eleccions municipals del proper 24 de maig. L'acte, aquí podem veure les imatges, es va fer a la sala de govern i va estar presidit per la tinent d'alcalde de Serveis Generals, Josefina Soler. En aquest sorteig, una aplicació informàtica determinava aleatòriament els 2.097 electors que seran titulars i suplents a president i vocal de les 233 meses organitzades en 137 seccions i 45 col·legis electorals. El resultat del sorteig es pot ja consultar al web de l'Ajuntament, terrassa.cat. Els terrassencs podrem escollir entre 12 candidatures a les eleccions municipals previstes per aquest 24 de maig. Es tracta de 5 candidatures menys que les d'ara fa 4 anys. I una altra dada a destacar. Al mandat pròxim, com a mínim, 15 dels 27 regidors del nou consistori seran nous. Els terrassencs que vagin a votar a les municipals el 24 de maig es trobaran amb 12 paperetes per escollir. Són 5 menys que en els anteriors comissis. El PSC presenta per primer cop Jordi Ballar com a candidat, l'actual alcalde que va agafar el relleu a Pere Navarro a mig mandat. Només repeteixen 4 dels 11 residus actuals. Un cop tancada l'etapa de Josep Rull, Convergència i Unió també estrena candidat. És l'independent Miquel Samper, fins fa poc de al Col·legi d'Advocats i president del Consell de l'Advocacia Catalana. El Partit Popular repeteix l'aposta que va fer el 2011 i cal que els tres primers llocs de la llista amb Gabriel Turm al capdavant, el regidor més veterà, i que ja porta 20 anys al consistori. Iniciativa Esquerra Unida es presenta aquesta vegada dins de Terrassa en Comú. La confluència amb Podemos, Guanyem i Procés Constituent. El candidat és Xavi Matilla, un arquitecte nou en política. Cap dels regidors actuals d'Iniciativa repeteix. I Esquerra intentarà tornar a l'Ajuntament després de 4 anys de travessia del desert i ho farà amb qui ja va ser tinent d'alcalde de Serveis Socials, Isaac Albert. Aquest any es presenten amb coalició amb moviment d'esquerres l'escissió del PSC i amb l'extinent d'alcalde socialista Carme Labòria com a número 2. Cinc formacions més es van presentar sense èxit el 2011 i ara ho tornaran a intentar. Ciutadans ho farà amb Javier González per tercera vegada, la CUP amb Maria Sirvent, Família i Vida amb Josep Maria Clotet, Plataforma per Catalunya amb Francesc Xavier Bazán i Unió de Centre per Terrassa repeteix amb Jesús Rodríguez. Hi ha dues candidatures noves que no es van presentar el 2011, són Unió, Progresso i Democràcia, encapçalada per Roberto Raso, i Recortes Cero, amb Jordi Trujillo. Al mandat 2015-2019, com a mínim 15 dels 27 regidors del nou consistori seran nous. Si la Junta Electoral no detecta cap irregularitat, aquest dimarts es ratificaran les 12 candidatures al Diari Oficial de la província de Barcelona. El PSC ha aprovat en assemblea el programa electoral amb 500 propostes per a la ciutat. Els socialistes esperen aconseguir uns bons resultats que els permetin revalidar l'alcaldia de la ciutat. El cap de llista Jordi Ballart ha defensat que els comissis del 24 de maig siguin només en clau municipal. El PSC ha aprovat en assemblea el programa electoral amb què es presentarà a les eleccions municipals. Els socialistes esperen aconseguir uns bons resultats que els permetin revalidar l'alcaldia de la ciutat. El cap de llista, Jordi Ballart, ha defensat que els comissis del 24 de maig siguin només en clau municipal. En total, han quedat aprovades unes 500 propostes que signifiquen, ha dit Ballart, un autèntic contracte amb la ciutadania i ha recordat que es tracta d'un programa socialdemòcrata i coherent amb els seus ideals. Jo crec que aquest és el millor programa de tots els que es presentin per part de, de tots els partits. Hi ha partits que poden prometre l'oro i el moro. Nosaltres hem fet un programa realista amb propostes tangibles, amb propostes aplicables, perquè som els que guanyarem les eleccions d'aquí un mes, el dia 24 de maig. No en tingueu cap dubte. En el seu discurs, Ballart ha reclamat una gran majoria per poder governar amb comoditat en la propera legislatura. Els socialistes a Terrassa hem de guanyar bé, hem de treure un bon resultat. Hem de treure un bon resultat que ens permeti que a Terrassa hi hagi un govern fort, un govern estable i un govern que només ens faci dependre de nosaltres mateixos. Ballart ha remarcat que no retallaran ni un euro en despesa social i ha fet un repàs als eixos del programa, com fer de Terrassa un referent de la nova política, enfortir el model terrassenc de l'estat del benestar, realitzar una consulta ciutadana per decidir el model de gestió d'aigua i reindustrialitzar la ciutat. Per la seva banda, el Partit Popular aspira a ser la garantia del canvi a Terrassa. Els populars, amb la candidatura al complet, es feien la fotografia oficial aquest divendres davant del Castell Cartoixa. En total figuren 14 homes i 13 dones. El Partit Popular aspira a ser l'opció de canvi real a Terrassa. Gabriel Turmos presenta les eleccions municipals per segon cop com a cap de llista d'una formació que qualificaria d'èxit si aconseguís repetir el resultat dels comissis del 2011 amb quatre regidors. Els populars amb la candidatura al complet s'han fet la fotografia oficial aquest divendres davant del Castell Cartoixa. En total, 14 homes i 13 dones. Forma part de l'equip gran part de la candidatura anterior, de manera que es tracta d'un projecte de consolidació. Nosaltres aspirem, de la mateixa manera que fa 4 anys, a ser la garantia del canvi Terrassa. Si Terrassa necessita un canvi, ja no dic necessari, sinó que és urgent en les seves polítiques municipals. Són 36 anys de govern d'esquerres, d'alcaldes socialistes, i hi ha tota una sèrie de tics, de tarannàs, doncs, que no deixen, en definitiva, doncs, que Terrassa es situï al lloc que li correspon pel seu potencial en tots els, els àmbits, tant econòmic, cultural, social, etcètera. El PP recorda que es tracten d'uns comissis municipals i no creuen que l'efecte Ciutadans i Albert Rivera els pugui perjudicar. Creuen que la formació encapçalada per Javi González no hauria de tenir un resultat rellevant perquè ha estat aturada, diuen, durant molt de temps. A Turmo l'acompanyarà Àlex Rodríguez, de número 2, Mari Ángeles Peinado, de 3, i Marta Jiménez Arcusa, de 4. I més a formacions polítiques. Esquerra Republicana de Catalunya pretén ser un actor protagonista i clau en la governabilitat de la ciutat. Isaac Albert repeteix novament el capdavant dels republicans que busquen entrar amb força a l'Ajuntament. El candidat d'Esquerra creu que Terrassa ha d'assumir un rol principal en la creació de la república. Esquerra Republicana de Catalunya Terrassa ha presentat aquest dissabte la seva llista electoral a la ciutat. Després de quedar fora del consistori fa quatre anys, ara tenen la voluntat de ser un actor protagonista en la propera legislatura i ser un partit clau en la governabilitat de la ciutat. Isaac Albert repeteix novament el capdavant dels republicans, que busquen entrar en força a l'Ajuntament. El candidat d'Esquerra creu que Terrassa ha d'assumir un rol principal en la creació de la República Catalana. Isaac Albert ha anat alternant el seu Parlament amb intervencions dels deu primers candidats, com Carme Labòria, Carles Caballero o els independents Pep Forn i Teresa Ciurana han fet un repàs a un programa electoral que inclou 476 propostes. L'any 2015 és un any important pel país, és l'any que el país votarà la independència i les primeres eleccions que hi ha són les municipals, la qual cosa d'una manera o altra es converteixen en una primera volta de les eleccions del 27 de setembre. Això no vol dir que quan parlem de, de, del país nosaltres a Terrassa ho fem parlant dels problemes que té la ciutadania de Terrassa, parlant de les il·lusions que té la ciutadania de Terrassa, parlant d'atur, parlant d'educació, parlant de cultura, perquè parlar d'això per nosaltres és parlar de la ciutat i parlar de la ciutat és parlar del país. Per nosaltres el país i la ciutat són dues cares d'una mateixa moneda i tu no pots fer política local sense fer política de país i no pots fer política de país sense fer política de, de, de ciutat. L'acte de presentació ha anat acompanyat de la música del grup Swing Trio. El Centre Cultural ha acollit la primera sessió de l'Ara Fem Ciutat. Des d'avui dilluns i fins al dia abans de les eleccions municipals, el diari publicarà cada dia un suplement sobre una ciutat per fer un retrat de la seva realitat social i política i analitzar el context en què se celebraran els comissis. El Centre Cultural ha acollit l'acte Ara fem ciutat, una iniciativa del diari Ara amb motiu de les properes eleccions municipals. Quatre anys i mig després del naixement del projecte editorial, l'Ara s'ha consolidat com a diari i ha iniciat a Terrassa una gira que els portarà per diferents ciutats de Catalunya. Des d'aquest dilluns fins al dia abans de les eleccions, el diari publicarà cada dia un suplement sobre una ciutat per fer un retrat de la seva realitat social i política i analitzar el context en què se celebraran els comissis. En total es publicaran 27 dossiers. Terrassa es troba entre les quatre primeres ciutats en vendes del diari a de Catalunya jo crec que és un bon indicador per Terrassa, diguem, i jo sempre, sempre he dit que Terrassa per mi és com, és com una ciutat eh, bastant representativa del que és el país. O sigui, té una mica, té una mica de tot eh, i, per tant, és un laboratori fantàstic. Jo estic segur que l'Ara, si no triomfés a Terrassa, no hagués triomfat el lloc, per dir-ho així. Vull dir, I al contrari, quan veus que a Terrassa funciones, eh, això vol dir que ho estàs fent bé. A l'acte hi han participat el sotsdirector David Miró, l'articulista en part moliner, el periodista terrassenc de TV3 Xavi Coral i el director del Museu de Terrassa Domènec Ferran. Victòria del Terrassa Futbol Club per 2 a 1 davant del Palamós en partit jugat aquest diumenge a l'Estadi Olímpic. Un triomf que li permet a l'equip agrenc mantenir les aspiracions per poder acabar la fase regular entre els quatre primers. Ara mateix el Terrassa és e cinquè a la classificació, això sí, empatat amb el quart, que és el Prat. El Terrassa Futbol Club s'ha entestat en lluitar fins al final per jugar al play-off. La jornada d'aquest diumenge ha estat rodona per als de David Pirri, que han derrotat 2 a 1 al Palamós i han vist com els seus rivals més directes han punxat. El Prat, quart amb els mateixos 55 punts que els agrencs, que són cinquens, ha empatat i Rubí Figueres han perdut. Tot i haver reduït el nombre d'entrenaments i de viure una setmana de reivindicacions, el Terrassa ha fet un dels millors partits de la temporada. Batanero ha avisat de falta i posteriorment ha arribat el gol de Maldonado. El davanter ha culminat als 13 minuts una gran acció col·lectiva del seu equip. Arimany, un dels jugadors més perillosos del Palamós, ha rematat fora en l'única aproximació en perill. Diego, abans del descans, també ho ha provat. Els del Baix Empordà han estirat les seves línies en el segon temps. Primer Arimany ha enviat la pilota al travesser. La jugada ha acabat amb l'expulsió per doble groga de Del Moral perquè en el refús ha volgut treure profit i s'ha ajudat amb la mà. Tot i jugar amb 10, Manga ha fet l'empat de falta. Una acció desafortunada perquè la pilota toca el pal i en l'esquena d'Ortega abans d'entrar dins la porteria. L'1-1 ha esperonat el Terrassa. Gallego ha pogut fer el segon, però aquest ha arribat en una gran jugada de Montoro, que Merchan ha enviat al fons de porteria. En la celebració, el davanter, en el seu últim partit, ha arrencat el banderí del còrner i ha vist la segona groga. No ha perillat la victòria, perquè poc després Arimany ha vist en 3 minuts dues grogues i el Palamós ha afrontat els últims minuts amb nou jugadors. Jo lo del, del Prat sí, esta mañana, però no, no sabia com havien quedat ni Rubí ni... Ni Figuera, pues de, de maravilla, perfecto. Sí. Bueno, y además como, Cómo lo estamos haciendo y, y, con, y con todo lo que llevamos encima, no todo el año, yo creo que tiene triple mérito, ¿no? el, el estar ahí y acabar eh, las tres jornadas últimas con, con opciones, no y con muchas opciones. Que trabajen en ellos, que sean egoístas, que el fútbol se lo va a devolver seguramente todo el esfuerzo que están haciendo. Juventud al terraza visita el Prat, que sortirá de cara a mantener las opciones de playoff en las dos últimas jornadas. Mentre l'equip compleix el terreny de joc, als despatxos es continua negociant la cessió dels drets federatius de la Societat Anònima Esportiva del Futbol Base Terrassa. L'objectiu és posar fi a la crisi institucional que viu l'entitat i reconvertint-lo en un club social gestionat per exdirectius i expresidents. I entre ells sonen els noms de Guillermo Cabello i fins i tot Josep Vall. L'objectiu immediat d'aquest equip de treball és pagar el deute amb la plantilla perquè molts integrants no marxin. De fet, jugadors i cos tècnics s'entrenaran de nou avui dilluns al Raval de Montserrat com a mesura de protesta. A l'acabar el partit contra el Palamós, Víctor Merchan assenyalava que espera en una solució en les properes hores per no fitxar per un equip de primera catalana. El tècnic David Pirri també hi confia després dels contactes que s'han produït i envia un missatge al propietari del club. Jo tampoc ho tinc 100% segur. A mi pesar, que quiero estar aquí y hacer playoffs, que sería lo, lo lógico. Vamos a esperar esta semana, si pasa algo anormal, por así decirlo, que, que, que se solucione todo. Martes, miércoles, esperaremos y si no, no, tiene que ser ya porque solo se puede firmar en primera catalana con cinco partidos y ya quedan cinco, entonces no puedo estirarlo más, por así decirlo. Tengo un presentimiento y ese presentimiento es, es, es positivo. Eh, y te digo, no, igual estás pensando, no, han hablado contigo, te han dicho algo, no, es la sensación que yo tengo, yo que es que es el momento, o sea, si es el momento para darnos el, el espujón, si con el año que estamos viviendo, con el año que estamos pasando, ahora mismo vienen y hacen, eh, ahí lo tenéis, tomar, es que... Es que, es que va a ser la leche. Eh, aunque todo el año haya sido negativo o no lo ha hecho del todo bien con nosotros, eh, será una decisión muy muy inteligente. Para mí sería la, la más inteligente que podía tomar Jesús en este caso en, en todo el año y en los cinco años que... Que lleva aquí, tal y como están las cosas, ahora mismo. El equipo ahí arriba, en playoff, estuviésemos en otra situación, diría, oye, mira, no, pero ahora mismo es el momento de que sea inteligente y de, y de que diga, eh, plantilla, me aparto del medio y, a, y, y ahí lo tenéis. I ara, que okay, i herba, ja es coneixen els emparellaments per les semifinals play-off de la divisió d'honor masculina després de la celebració de la darrera jornada de la Lliga Regular. L'Atlètic Terrassa s'enfrontarà al Polo, mentre que el Club Egara tindrà el Club de Campo com a rival a superar. Polo Atlètic i Egara Club de Campo. Aquestes són les semifinals de la Final Four que tindrà lloc dissabte a les instal·lacions del Club Egara després d'acabar la fase regular a la divisió d'honor masculina. Precisament els del Pla del Bonaire han derrotat aquest diumenge el conjunt madrileny per 4-0 i han finalitzat segons. L'Atlètic, en canvi, no ha passat de l'empat a 0 al camp de l'Atlético de San Sebastián. Acaba quart i es veurà les cares amb el polo. L'Egara ha dominat per complet el partit contra el Club de Campo i als 8 minuts ja s'ha avançat en el marcador mitjançant Nani Menjíbar. Els de Patricio Quinan han pogut golejar el primer quart. El 2-0, però, ha arribat en el segon període amb un fort xut d'Edi Tubau. El porter Kiko Cortés s'ha encarregat d'avortar les ocasions visitants i amb aquest resultat s'ha arribat al descans. L'Egar ha acabat sentenciant a la segona meitat. Pepe Romeu, de penal córner, ha fet el tercer i en la jugada següent Menjíver ha establert el definitiu 4-0. Gran partit dels ratllats, que els dona molta confiança per afrontar la semifinal contra els madrilenys. Qui guanyi aquesta eliminatòria acompanyarà el Polo i l'Atlètic a la propera edició de l'Eurohockey League. La verdad es que hoy jugaron muy bien, pero bueno... Eh la Final Four es diferente. Sí, en este caso contra el club de Campos será una final, sí, porque bueno, dependerá de, de del que gane de ir a la Euroliga o no. Y bueno, lo único bueno que jugamos en casa y, y nos gustaría darle una satisfacción a a la gente del club. Egara i el Club de Campos veuran les cares dissabte a les 5 de la tarda. Abans, a les 3, jugaran Polo i Atlètic. La final serà diumenge a dos quarts de dues. També tenim ja els emparellaments previstos en les semifinals de la divisió d'honor femenina d'hoquei. La Gara és l'únic representant terrescent que aspira al títol després de la decepció i amb la pèrdua de categoria de l'Atlètic. Club de Campo e Gara i Polo Reial Societat. D'aquests quatre equips sortirà el guanyador de la divisió d'honor femenina després de posar-se punt final a la competició regular. Legara, amb la seva derrota per 2 a 1 al camp del Sant Pablo Valdeluz, ha finalitzat en quarta posició i no ha pogut evitar enfrontar-se al líder a la primera semifinal de dissabte. Per la seva banda, l'Atlètic, que l'any vinent jugarà a primera, s'acomiada de la màxima categoria amb un meritori empat a dos amb la Reial Societat. Un partit on un cop més s'han vist les dues cares de l'equip d'Oriol Fèlix, que l'any vinent no continuarà a la banqueta. Les donostiarres han estat superiors a la primera meitat i s'han posat 0 a 2. Maialen Garcia, al primer quart, i Paulina Forte, al segon, posaven el partit coll amunt per als agarenques. A la segona meitat s'ha vist un atlètic molt més combatiu, que ha tingut el control del partit i que ha sabut aprofitar millor les ocasions de gol. Cristina de Paz, de Penal Corner, ha retallat distàncies i, posteriorment, Marta Grau, ha fet el definitiu 2 a 2. Començar tot el partit, doncs, quan no saps que has baixat de categoria i tot plegat, doncs és difícil doncs, afrontar un partit que és un tràmit, no? Però bueno, bé, penso que la reacció ha sigut molt bona eh? i, i s'ha vist que aquest equip doncs, doncs que té qualitat per estar a la Divisió Honor. Prendre la lliçó i tornar el més aviat possible doncs, amb noves idees, amb nous projectes. No? Club de Campo Egara a les 11 del matí i Polo Reial Societat a la 1 de la tarda buscaran un lloc per a la final que tindrà lloc el diumenge a les 11 del matí. Èxit de participació i públic del Carmina Burana al Centre Cultural Terrassa. Sota la batuta de Jordi Casals i amb Rosa Maria Rivera, Joan Martínez i Ramon Rius com a directors assistents, el cor ha estat format per més de 200 cantaires de diferents edats, nivells i ciutats. Èxit rotund del Carmina Burana Terrassa. El Teatre Principal ha acollit aquest cap de setmana tres sessions de l'obra on hi han participat més de 200 cantaires. En un principi tan sols n'hi havia dues de programades, però en vista del ritme de venda d'entrades es va decidir afegir una nova sessió. Es tracta de la primera edició d'un projecte participatiu on els cantaires s'hi podien apuntar per formar part de la iniciativa. Sota la batuta de Jordi Casals i amb Rosa Maria Rivera, Joan Martínez i Ramon Rius com a directors assistents, el cor ha estat format per més de 200 cantaires de diferents edats, nivells i ciutats. És un projecte magnífic, és una experiència fantàstica. Eh... La millor resposta la donen els cantaires i la donen el públic, que són els que sempre jutgen des de dintre i des de fora, i en aquest cas tots són, són uh, molt positius, els comentaris, uh, totes les impressions... Jo, personalment, estic molt satisfet i molt orgullós que, que a Terrassa ens atrevim a fer aquestes coses i la ciutat hi sàpiga respondre. Ha sigut una experiència inolvidable, la veritat. És que ahir ens vam emocionar a quantitat perquè... Bueno, va ser la primera vegada, vam sentir, bueno, vam viure molt. M'ha agradat molt que ens hagin vingut a veure tanta gent i espero que jo he disfrutat i espero que els altres també, tant el públic com els altres del cor. Es tracta d'una obra que no és la típica obra de música clàssica, sinó que bé, té elements que intenten imitar la música medieval. Llavors, fa que sigui una obra una mica més dinàmica i molt molt fàcil d'escoltar i que al públic li agrada molt. Després de molts mesos d'assajos intensos, finalment els cantaires han portat a l'escenari l'obra d'un projecte que ha superat totes les expectatives. I amb aquesta informació de la representació del Carmina Burana al teatre principal i no pas al centre cultural, com havíem dit prèviament, tanquem ja l'edició de l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos, poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i, com no, per internet. Bona tarda.